Estem al barri de Cerdanyola, davant de l'edifici del carrer Sant Jaume. Va ser un edifici desnonat fa uns anys per ordres de l'Ajuntament i en presència de la policia local. Creiem que és un edifici que era de la Sareb, però també podríem estar a l'edifici que està al carrer Sant Jordi, com podríem estar a l'edifici que està al carrer Pau Picasso. Estem parlant de dos barris, Cerdanyola i Rocafonda, realment combatius. Bé, entenem que l'Ajuntament el que està fent en aquest sentit és anar a Madrid a demanar a la Sareb, sisplau, passeu-nos els pits. L'Ajuntament de Mataró no ha de ser Masell per anar a Madrid a demanar el que té la Sareb en quant a pisos i en quant a l'Ajuntament de Mataró. Si estem la CUP, el que farem serà anar a la Sareb a dir-los aquests pisos es queden a Mataró, són nostres i els gestionarem des de l'Ajuntament. La Sareb va ser creada amb els nostres diners, amb els nostres impostos, i per tant ha de ser la institució pública qui reguli i marqui les normes sobre aquest conjunt d'habitatge. I les normes que nosaltres volem marcar són molt clares: lloguer social i de titularitat pública. Volem que tot el barri tingui dret a un habitatge digne. Tots els mataronins i les mataronines s'ho mereixen.